Dia, donaríem inici a aquesta roda de premsa sobre la càtedra DOTS, la Càtedra Universitària de Desenvolupament d'Organitzacions i Territoris Saludables. Bé, dintre d'aquests diferents rodes de premsa que estem fent, presentant diferents projectes i diferents investigacions en l'àmbit de les Terres de Lleida que incideixen en la vida de les persones, doncs avui tenim la sort de tenir aquí al meu costat la Lluïsa Guitart, que és infermera, doctora de la Universitat de Lleida i investigadora de la Càtedra justament Universitària de Desenvolupament d'Organitzacions i Territoris Saludables. També m'acompanya, evidentment, el diputat de Salut, l'Albert Bajona. I aquesta càtedra, que va néixer fa relativament poc, l'any 2017, va ser concebuda justament com un equip multidisciplinar per tal d'analitzar tots aquells aspectes que incideixen sobre la salut i la promoció dels estils de vida saludables i del territori. De fet, és un dels aspectes o d'uns temes que cada cop tenen més incidència en les nostres vides, aquests anàlisis dels hàbits saludables, que és cert també que la càtedra ha hagut de conviure amb una situació de pandèmia que evidentment ha fet que el prioritari hagi estat la salut en aquests moments, suposo, i això ens ho explica la doctora i ja podrem veure també com ha anat treballant en aquesta situació més complexa. Però crec que era important també que la Diputació donés suport a una càtedra universitària que estigués justament promocionant els estils de vida saludables. Aquesta càtedra, com deia, és multidisciplinar, hi ha diferents investigadors, jo tinc anotat aquí que són gent de l'àmbit de l'educació, de la salut, de l'activitat física i de l'esport. Però bé, abans de passar-li la paraula perquè ens expliqui exactament com han anat les feines que hem fet i tot allò que ens pot presentar, sí que donaré la paraula al diputat de Salut Pública, l'Albert Bajona, que ens posarà en context també d'aquesta càtedra. Bé, com sempre, fer una petita ressenya sobre la persona que avui fa la presentació. La directora, que és la Isabel de l'Arco, no puc estar aquí present avui, i està al seu lloc la Lluïsa Guitart, que és diplomada d'infermeria per la Universitat de Barcelona, màster universitari en Ciències de la Infermeria per la Universitat Rovira i Virgili, doctora per la Universitat de Lleida, professora titular d'Universitat de la Facultat d'Infermeria i Fisioteràpia de la Universitat de Lleida i ha fet recerca en docència universitària a infermeria mitjançant la simulació clínica, educació per a la salut en persones amb malalties cròniques i exercici en persones amb hipertensió arterial. Molt bé. On vulguis. Endavant. Aquí, a la tercera. Moltes gràcies per convidar-nos a poder compartir amb tots vosaltres què és aquesta càtedra i què és el que fem. En primer lloc, com ha dit el diputat, excusar a Isabel de l'Arco, que és la doctora, és la directora d'aquesta càtedra, però avui tenia programades unes proves mèdiques i tal qual estem, el primer és el primer i intentaré transmetre igual que ho hagués fet ella. En primer lloc, què és una càtedra universitària? Per què formem part d'aquesta càtedra universitària? La universitat té unes estructures que són les facultats, els departaments i els grups de recerca. Les facultats el que fan és agrupar les titulacions que imparteix una universitat. La facultat és la que acolleix els estudiants. Els departaments són els departaments de professorat i agrupen els professors per àrees de coneixement. Els professors d'infermeria i fisioteràpia formen part d'un departament, els de matemàtiques, els de química, els de didàctica, els de dret, són agrupacions de professors per àrees de coneixement. I els grups de recerca. Els grups de recerca són uns grups voluntaris en els quals aglutinen gent que tenen uns objectius comuns per investigar, només per investigar. Què és el que va passar? Nosaltres ens vam juntar un grup de professors que érem de diferents facultats, de diferents departaments, de diferents grups de recerca. Però sí que tenien uns objectius comuns i volíem treballar conjuntament. Vam estar mirant i el que vam trobar on ens podíem acollir és una estructura que té la universitat que es diu les càtedres Universitat-Empresa. Aquestes càtedres
permeteixen agrupar els professors tant també per fer algunes recerques com per fer difusió, per establir relacions amb altres institucions, amb altres organismes, amb altres entitats, i també organitzar jornades, congressos per difondre allò que és l'objecte d'estudi. Con la qual cosa vam demanar, vam sol·licitar una càtedra d'aquest tipus i la universitat en el Consell de Govern del 19 de juliol de 2017 va aprovar aquesta càtedra. Quin és l'objectiu general? És analitzar el desenvolupament de les organitzacions que intervenen en diferents camps relacionats amb la salut, l'educació i tot això en el nostre territori, actuant en processos formatius i així millorar la seva eficiència. I vam establir quatre eixos estructurals, que eren la promoció d'estils de vida saludables, actuacions educatius sanitàries, sobretot en poblacions vulnerables, organitzacions saludables i sostenibles i tot el que marqués la innovació. Després d'altes, baixes, gent que s'ha tingut altres objectius, gent malalta, doncs, bueno, al final l'equip que conforma el comitè assessor científic som estes, al final són 8 dones, aquestes 8 dones. Hem tingut també més gent. Som, com ja he dit, la doctora Isabel del Arco, que és la directora de la càtedra, és professora titular de la Facultat d'Educació, Psicologia i Treball Social. Jo mateixa, que també soc professora titular de la Facultat d'Infermeria i Fisioteràpia. La Gemma Espigares, professora associada també de la mateixa facultat. Divina Farreny, en aquest moment gerent del CatSalut de la Regió Sanitària de Lleida i de la Regió Sanitària de l'Alt Pirineu i Aran. La doctora Anna Espar, que és professora lectora Serra Junter a la Facultat d'Infermeria i Fisioteràpia, i també a la mateixa facultat la doctora Laia Selva, que és investigadora postdoctoral. Anabel Ramos, que és professora associada a la Facultat d'Educació, i la doctora Teresa Hernández, que és cap del Servei de Promoció de la Salut de Lleida, l'Alt Pirineu i Aran, i també professora associada de la Facultat de Medicina. Aquestes 8 són conformen el que és el comitè assessor científic de la càtedra, o sigui, el nucli que som les que dinamitzem totes les activitats que fem. També tenim un equip de col·laboradors, professors i no professors d'altres àmbits, d'altres llocs, que volen col·laborar puntualment en projectes. I, a més, a la web també tenim un espai per qui, consultant la nostra web o que ens conegui per una altra via, doncs, vulgui formar part, vulgui desenvolupar algun projecte o vulgui col·laborar en qualsevol de les línies que ja surten a la nostra web. O sigui que és dinàmic, la conformació de la càtedra és dinàmic. Bueno, en l'àmbit de recerca, fem recerca i el que fem és la recerca lligada a aquests quatre àmbits que ja he mencionat abans. Aquí tenen vostès. Va sortir a baix la direcció de la càtedra, amb la qual cosa tenen moltíssima més informació, que és per cada àmbit, quins projectes són els que estem o ja hem tancat o estem duent ara en aquest moment. Els altres àmbits. Com projectes finalitzats, què podríem dir que hem fet? Pues un era l'efecte d'una intervenció sobre el transport i la manipulació de la motxilla escolar, centrat també en escoles, amb nens de primària, l'esbarjo en el marc d'una escola saludable, els patis escolars saludables, que era per veure quines dinàmiques s'establien en els patis escolars durant les hores de descans. El projecte DOT s'educa, 10 mesos, 10 reptes, que després explicaré amb més detall. Què es llegeix a l'escola, lectures i lectures saludables a les escoles de Lleida i el belluguet de cap a peus, que també era un programa d'exercici tutoritzat per persones amb risc cardiovascular. Què estem fent en aquest moment? Pues participem en un projecte poc tefa, que es diu RedSASO, Red Transfronterera de Salut i Social.
Són uns projectes transfrontaris entre universitats del sud de França, la Universitat de Perpinyà és la que lidera aquest projecte, i universitats d'Espanya de l'altre costat dels Pirineus, on estem nosaltres, a més de Girona, Navarra i Saragossa. I el que estem dissenyant és una formació centrada en l'empoderament comunitari per a generar territoris saludables, que serà un curs online disponible per la gent. Un altre projecte és l'app, una app que vam dissenyar també, que és un recurs per conscienciar la població de mantenir un nivell adequat d'activitat física. Què és el que aporta aquesta app? Pues té un podòmetre validat, un historial fa diari, setmanal i mensual, informació i notícies, un calendari d'activitats, reptes per afavorir canvis. Això el que volíem era, sí que tots els aparells mòbils tenen un podòmetre, però amb això el que volíem vehicular eren reptes. Funcionem així, funcionem per reptes. A què no? A què no? Pues a què sí. Pues era anar dissenyant reptes perquè la gent es motivés a fer més activitat física i gamificació. Tot això emmarcat dintre d'èxits i premis. Podria posar el primer vídeo, per favor? I aquesta app també s'ha traduït al castellà, perquè a Xile, a la Universitat d'Atacama, també s'estan fent en aquest moment diferents reptes. Què fem també? Col·laborem. Col·laborem en alguns projectes, perdó, amb la paeria, com el projecte Planet Youth, que és un model islandès de prevenció en l'ús de substàncies en adolescents. En aquest tema el que li donem a la paeria és suport metodològic del tractament estadístic, perquè això parteix d'una enquesta als escolars dels instituts i el que fem és donar suport metodològic. També un grup de membres dintre de la càtedra va obtindre la beca Cristina de Pizán de l'Ajuntament de Lleida pel projecte Exadoi, que el que vol és detectar si existeix desigualtat de gènere en detriment del gènere femení en relació als riscos que suposa per a la salut, l'exposició a factors ambientals que estan presents en entorns interns i externs de la ciutat de Lleida. Un altre projecte que està en curs és el Mecotox, que aquest el que vol és detectar parabens, homos, late, bueno, totes aquestes substàncies, que el que fan utilitzar en productes d'higiene personal i cosmètics, i el que passa és que ja es detecten el meconi dels nadons. En el moment de néixer, aquestes substàncies ja han passat per la placenta als nadons. Un altre projecte en curs és el que es tracta dels factors que incideixen, aquest sí que ja és molt actual, factors que incideixen en una docència en línia de qualitat en situació de confinament. És un estudi que s'ha estat recollint informació durant el confinament i el que volia era analitzar els factors que han incidit per configurar una docència de qualitat en moments del confinament des del punt de vista de l'estudiantat que ha participat en aquesta modalitat. Pues bueno, dir-les que el resultat pues bueno, és el que és, que no es tracta de el mateix que jo feia presencialment, pues fer-lo a través de l'ordinador. Però bueno, sí que ens va agafar a tots
totalment desprevengut. Això en quant a recerca, en quant a transferència i difusió, d'aquell projecte que era 10 mesos, és que està en castellà això, això és la monografia que va sortir d'allí, que era 12 educa, 10 mesos, 10 retos. Què és el que vam fer? Amb aquest projecte d'investigació, que era durant cada mes del curs escolar, per això són 10 mesos, fer unes infografies acompanyades d'una revisió bibliogràfica i justificada en l'evidència disponible d'aspectes susceptibles d'incloure com educació per la salut a les escoles. Pot ficar aquest vídeo? El que hem fet amb aquesta informació ha sigut fer una monografia en format digital i disponible per a tothom. Aquesta monografia sí que està en castellà, però al nostre web estan totes les infografies també en català. Des de l'ús de la motxilla, les mans netes, sembla que ja estàvem aquí preveient el futur, l'esmorzar, l'exercici i... Aquest disseny de monografies per facilitar que els professors ho puguin penjar a qualsevol aula o a qualsevol lloc de les escoles. També en la línia de la difusió vam plantejar-nos fer unes jornades, el que volíem és que fossin bianuals, i van començar el 2016, ja van començar abans de tot, com una jornada que el que volíem era d'entrada donar a conèixer les actuacions que havíem desenvolupat en el nostre territori per promocionar la salut, conèixer experiències, no sol el que fem nosaltres, sinó conèixer què és el que es fa, perquè és que si no al final el que fem en un lloc i a 2 quilòmetres no tenim ni idea, i el que volíem era aunar esforços per conèixer el que fèiem entre tots per promocionar la salut. Crear una plataforma que coordinés tot això, promoure línies de col·laboració entre diferents institucions i conèixer i valorar els estudis i les recerques relacionades amb aquesta temàtica que és l'objectiu de la nostra càtedra. Vam dir que serien bianuals, el 2018 vam fer la segona jornada, ja amb el lema territori saludable que implica territori sostenible. L'objectiu era consolidar la plataforma d'intercanvi que havíem iniciat amb la primera jornada i establint-la com un espai de trobada de professionals i estudiants de diferents àmbits, salut, esport, educació, social, amb la finalitat de compartir i coordinar actuacions. Sempre el mateix, no és nosaltres que expliquem, sinó volem saber què és el que es fa a qualsevol lloc del nostre territori. I buscar sinergies. Coincidint al novembre del 18, 2 setmanes abans es celebrava l'Àgora de Salut Comunitària. L'Àgora de Salut Comunitària sortia d'una iniciativa de les infermeres de comunitària de l'ICS, ja anàvem per la 5a jornada i el que vam veure és que tractava moltíssims temes molt, molt similars. L'objectiu era el mateix, a més, donar veu als estudiants, donar veu a la gent, o sigui, la salut comunitària és això, donar veu a la gent directament, o sigui, no un sistema impositiu, sinó que sorgís de la mateixa gent. Con lo cual, què és el que vam fer? Sí. Un objectiu de la nostra càtedra és promoure línies de col·laboració entre institucions, grup de recerca, universitats, centres educatius i altres organismes
per generar espais i propostes de promoció de la salut, que vam fer? Unir-nos. I passar a crear, en aquest cas hi era un congrés, Dots a l'Àgora, que surt de tota la trajectòria que ja portaven les companyes infermeres de l'ICS amb les àgores de salut comunitària i la nostra jornada del Dots. Però, bueno, què va passar? Que ens va pillar. Ens va pillar també el coronavirus. Aquest congrés tenia de ser al novembre de 2020, però doncs, quan ho vam començar ja a preparar, febrer, març, abril, ja, doncs, fora, no. Ho vam aplaçar ara, a l'abril. Però sí que vam voler mantenir al novembre un encontre i vam fer un simpòsium, simpòsium internacional virtual, titulat Gent jove en època de pandèmia. I el mateix, doncs vam parlar, vam donar veu als joves, tant de Xile com gent de la Creu Roja que difonia coneixements en Barcelona, i aquí també a un estudiant, per veure com havien viscut, sobretot, els mesos de confinament. I tot això també ho vam recollir en una altra monografia, però, clar, què té les jornades, els congressos, els simpòsiums? Que si estàs i ho veus bé, però si no, també és una pena que això no pugui quedar recollit. I el que vam fer és una altra monografia recollint totes aquestes aportacions que es van desenvolupar en aquest simpòsium. I avui, aquí, aquesta tarda, sí que ja inaugurem el Congrés Internacional Dots a l'Àgora. Aquest congrés ho hem organitzat en tres tardes, dilluns, dimecres i divendres. El que eren congressos presencials per aprofitar el desplaçament feia un dia. Ara, si un dia és virtual i per internet, pot ser horrible, amb la qual cosa el que vam decidir és que ho parcel·làvem en tres tardes, dilluns, dimecres i divendres, de 5 a 6 i mitja. Inaugurarem aquesta tarda amb una conferència i que si ho volem encara als joves, doncs que hem buscat un influencer. Als joves els hi enganxa les influencers, no els catedràtics. I per això aquesta tarda comptarem amb la participació de la Liona, que és una il·lustradora. També la Generalitat l'ha captat per difundir informació als joves i aquesta tarda serà la conferència inaugural que la portarà a terme ella. Com que seguim amb la idea també que era la mateixa que té l'Àgora, que és fer partícips a la gent, als estudiants, als usuaris, el dimecres serà dos simpòsiums paral·lels, un sobre educació i un altre sobre salut, i el divendres són les àgores, el que denominaven ja aquestes companyes les àgores, en les quals participarà la Creu Roja, en Puigcerdà també una iniciativa juvenil, i des de Xile també, que participaran amb les experiències de com han viscut també el confinament des d'allí, des de Xile. Com fem això? Com fem això? Doncs els recursos materials a dia d'avui ens venen sobretot de la Diputació, això ho hem pogut fer amb els ajuts que hem anat demanant i que ens han concedit des de la Diputació. I per les jornades, sí que alguna ajuda també del Vicerrectorat de Cultura i Extensió Universitària de la Universitat de Lleida. Això com recursos materials. I com recursos humans, hi ha els membres de la càtedra, gent de salut, del Departament de Salut, sobretot de l'Agència de Salut Pública i de l'ICS, infermeres de l'ICS. Entre tots i totes intentem anar construint aquest objectiu que és millorar la salut de tot el territori. I bé, això és el que els voldria transmetre. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Luisa. No sé si hi ha alguna pregunta per part dels presents. Sí, el congrés que comença aquesta tarda serà presencial, virtual? Virtual, virtual, per això. Per això, en lloc de... Quan feien les jornades sí que era un dia, i això, el ser virtual, és el que explicava, com que és més pesat estar davant de l'ordinador, farem dilluns, dimecres i divendres, virtual. Tenim una web ja del congrés i des d'ahir està l'enllaç per poder assistir.
si no hi ha més preguntes, agrair a la Luisa Guitart doncs, que ens ho hagi explicat i també a la Isabel de l'Arco, que avui no ha pogut ser present, i a tots els membres de la càtedra. Gràcies avui també a tots, a tota la premsa i a tots els que ens estiguin mirant a través de les xarxes. Moltes gràcies.